Lo que a mí més em va agradar quan vaig estar a Afganistan era que n'hi havia una vida que no ens ha explicat mai, que és la vida quotidiana de la gent que viu a un procés tan traumàtic com és una guerra o una postguerra, en el cas nostre, no? I llavors, el que a mi m'agradaria mostrar, o el que em semblava interessant, era mostrar com era el dia a dia d'aquesta gent i com és el dia a dia que ells voldrien per sempre. Mai me pensava que jo aniria a Afganistan, menys encara en les condicions en les que estava el país. I quan em va caure aquesta oportunitat d'anar-hi, va ser genial, perquè ho vaig poder viure en primera persona i és un país fascinant per la seva gent, perquè té una gent que el que vol és que es deixen en pau, bàsicament. I és molt més complex que tot això, però bàsicament el que volen és viure. A mi m'agrada revelar, i les fotos les he revelat totes jo a casa del meu sogre. I quan a mi em van proposar preparar una exposició, no m'ho vaig pensar, em vaig ficar un mes a revelar a casa del meu sogre, sortia, la meva sogra m'havia preparat el menjar i jo passava el dia complet revelant. I si el revelat l'he fet jo, i, pues, a mi m'agrada molt revelar i sí, potser sí que està fet amb molt de carinyo.